I un dia, per casualitat, va vindre i li diu, mira, la Teresa, resulta que ja no podré vindre a portar-li llenya. I això com és? Es va quedar sorpresa, no? Diu, sí, perquè resulta que el burro que tinc me s'ha despenyat i jo no tinc diners ja per a poder comprar-me un altre burro ja a l'edat que tinc. I l'abuela Teresa, conforme era, perquè tenia un caràcter molt amable, li va dir, no patisques, dis-me el que val el burro que jo te'l pagaré i tu vas descomptant-me-lo dels viatges de llenya que tu portes. Jo crec que la gent ho valora prou, lo tradicional. Efectivament, ho veus perquè moltes vegades, per sort, no el discuteixen el preu, perquè, clar, és possible que tu, per exemple, has gastat moltes hores i gastes productes també naturals i tot, i vulguis o m'ho encareix un poquet, però mai en la vida has tingut ninguna discussió, per almenys en el meu cas. I entonces, lo tradicional, i de fet, així, per exemple, que són conegudes les rosquilles, ves molta gent que ve dels pobles a postes a per les rosquilles. La empresa va començar aproximadament sobre 1905, que entonces va ser els meus bisabuelos els que van fundar això. M'abuelo va tindre que emigrar perquè entonces en aquell temps va ser alcalde de Gandia i clar, es va quedar m'abuela. M'abuela és la que va fer front i després el mon pare el que va continuar. Però m'abuela era molt valenta, era molt coneguda també, l'abuela Rosario. Sí. I després ja van seguir mon mare i ma mare. Ma mare va faltar pronte, la veritat, i mon pare va continuar en la faena i a través del temps, els germans, que pràcticament som els quatre que estem així. Sempre penses en un futur, que tot vagi bé, però bueno, lo important jo crec que és més encara el present que el futur, perquè si en el present estàs bé, és dir, gràcies a Déu nosaltres som germans i tots estem bé, és dir, no tenim cada problema, i això és el que el dona força per a cada dia veure el futur amb més ànim.